que gràcies per participar, que nosaltres ho hem fet el millor possible i també que quan hi ha tant de nivell és molt difícil de valorar, perquè hi havia nivell molt alt, grups que ho han fet molt bé i nosaltres hem fet el millor possible i el resultat és la suma dels 4 i prou problemes hem tingut, ara us ho explicarà el David. Hola, bona nit. Bona nit. Fantàstic. Són molts nervis, què es passa? El jurat passarà nervis, miren tots aquests, tots, són el millor jurat que hi ha. Quan ells ballin els balls decidiran si els agraden o no els agraden. Els balls que agradin, ells decidiran que es ballin i els que no passaran a altra història, però ells són els jutges, ells tots. El resultado és el que manda i després els anys que es van són els que... Molt bé, vinga, 5è lloc. Motorway 69. Anem pel segon sorteig del segon barret de la nit. No sé, vinga. Pel quart lloc. Quart lloc, grup que acaba amb quart lloc. Els 4. Pel grup, els 4. Vinga, el grup, els 4, per aquí. Premi pel millor vestuari. L'artista. Vinga, ara ve un moment una miqueta complicat, Llavors, hi ha hagut un empat. Entre el segon i tercer hi ha hagut un empat. A fer la suma de tot, hi ha hagut un empat, hem dividit la suma, també ha seguit havent-hi aquest empat, hem tornat a fer una votació i ha seguit havent-hi aquest empat. Llavors, el premi metàl·lic del segon i tercer era segon 80 euros, tercer 60. Llavors, què hem fet? 10 euros i 70 per tots dos. Que la copa, hi ha una copa que posa segon lloc i una altra copa que posa tercer lloc. Llavors ho farem a sorts. Tots dos alhora, no? Fem patir. Vinga. Dic un i l'altre no vol dir que un hagi quedat abans que l'altre, Dic un i l'altre. Que són les Will Bunch Girls